Benvinguts a la Ràdio del Sí. Motius i raons per un nou estat. A veure, avui el Josep Antoni de Calafell ens ha fet arribar una piulada que és la mare de totes les piulades. Amb el hashtag Sí, el millor país, segons ens diu, amb l'ajuda del seu fill. I diu el Josep Antoni. Què diu? Soc jubilat i em preocupa saber què passarà amb les pensions en una futura Catalunya independent. Josep Antoni, això li preocupa a molta gent, però jo diria que no heu de patir per res. Al contrari, pel dinamisme econòmic de Catalunya podrem garantir unes pensions encara més dignes que les actuals. Per què? Doncs perquè qui garanteix les pensions, de fet, és la gent que treballa. I a Catalunya hi ha molt més dinamisme econòmic en actiu per cada jubilat. Per tant, en una Catalunya independent, els ingressos donarien com a resultat un increment que fins i tot podria arribar al 10%. Potser no és veritat allò que deia en Francesc Pujols, que arribarà un dia en què pel sol fet de ser catalans ho tindrem tot pagat, però sí que pel sol fet de ser catalans tindrem pagada la jubilació. De motius per la independència ens en sobren i cada dia en donarem un. Ajuda'ns a compartir-ho a través de les xarxes socials i si tens dubtes per votar sí, pots enviar un WhatsApp amb la teva pregunta. La Ràdio del Sí. Motius i raons per fer el millor país.